amb aquesta acció de la plataforma, de la penjada de la pancarta ja típica per iniciar el que seria la temporada d'estiu a la badia de Porta Colom, donant un poc de sus el que és la protecció, la vigilància per part de la Posidònia, per part de la plataforma de referent a la protecció de la Posidònia. Bé, pot sentir un decebuts per part, diguem, de la conselleria pel fet de que no s'hagin fet les boies que s'havia dit a l'octubre que es posarien aquí a dins, en aquesta zona d'aquí, per petites embarcacions. Evidentment, després de molt de temps, fins i tot anys, de xerrar amb una administració, l'administració una mos enviava una altra, d'una altra mos enviava una altra, i bueno, mos sentim un poc com la pilota que ningú vol tenir les mans i anàvem de camp a camp, no? I finalment, dia 30 d'octubre, això vol dir que han passat 7 mesos, si mateix, vàrem aconseguir seure a una taula totes les parts implicades, de Port de les Illes Balears, Conselleria de Medi Ambient, Costes, Ajuntament, i vàrem arribar a un acord amb tot tothom per mirar de prendre unes mesures per protegir la praderia de Posidònia de Porta Colom. Tothom se va aixecar de taula entesos que s'havia arribat a un acord i evidentment han passat 7 mesos i de tot el que se va pactar únicament s'han col·locat dos panells informatius en el port de Porta Colom. Però evidentment ni s'han col·locat el camp de boies petit que estarien els arenals de Porta Colom, que no trobaran demanar un camp de boies per embarcacions de petita eslora, perquè evidentment entenem que durant l'estiu hi ha una tradició d'embarca petita anar a fer un capfico a Salgar, a Salgar, perdoneu, a Serenal, i evidentment trobaven que això s'havia de mantenir, però havien decidit que eren boies, les demandes nostres eren boies diurnes, evidentment només era per venir, fer un capfico i després tornar a cadascú a casa seva, i sempre havien pensat que havien de ser boies gratuïtes. Val? Això, evidentment, aquest estiu ja no ho veurem, perquè no, si a dia d'avui no s'han col·locat ja no se col·locaran, així que aquesta passa no pareix que no s'ha mogut ni un centímetre de la postura inicial. Una altra demanda que varen fer va ser les boies aquestes que podeu veure del canal, varen dir, i se va pactar també, que se posarien unes enganxines segons se posaria que està prohibit totalment el fondeig de Posidònia. Això, evidentment, tampoc no ha corregut. I també, Conselleria de Medi Ambient se va comprometre que els mateixos agents de ports i bé poguessin ser vigilants al mateix temps de la Posidònia i això tampoc no va passar. Així que a dia d'avui, de totes les accions que se van pactar, que tothom va entendre que s'havien pactades, únicament, com vos dic, s'han posat dos cartells informatius a la badia de Porta Colom. L'hem posat ja per aquesta pancarta. Me manco, se van aturar tantes de barges com els altres anys, o la gent en veure que aquest era on que no sigui oficial, Sí. respectaven una mica. Bueno, hi ha un poc de tot, evidentment hi ha gent que fondejar davant la pancarta no pot obviar que estan avisats que és una zona de fondeig que està prohibit, així que hi havia gent que evidentment no fondejava, però es col·locar la pancarta el que sí que ens ha donat peu és que hi ha molta de gent del mateix nucli coster el que fan és avisar els navegants que quan fondegen dins la zona de Posidònia, evidentment li s'assenyalen la pancarta i els conviden a partir. I un poquet, quines seran les accions que fareu, ja que per aquí no hi haurà res oficial aquest estiu, Sí. quines accions, quines activitats fareu aquest estiu en veure barques aquí? Jo, per desgràcia, i un any més, l'any passat ja quan s'ho va aprovar el decret varen pensar que seria un estiu relaxat en aquest sentit per part de la plataforma, però per desgràcia, un any més, un estiu més, la plataforma haurà de seguir vigilant, controlant i denunciant els fondejos il·legals dins Posidònia. No oblidem que tenim vigilants, que haurem una barca en base d'una altra vegada a Porto Colom, però la distància que tenen per cobrir per vigilància de costa està tan grossa que és impossible que pugui fer feina i prohibir els fondes dins Posidònia únicament a Porta Colom. Això és impensable. Així que el decret, per part nostra, segueix sense mitjans, sense recursos suficients com per poder fer la feina que en teoria hauria de fer, que és protegir la Posidònia. Nosaltres entenem que un veler que ve aquí ara mateix, vosaltres ho veus, no hi ha cap res que li indica, a part de la plataforma que fa la feina de posar-se la pancarta, no hi ha cap indicació que indica que tu realment allà no pots fondejar. Un altre problema que tenim és que les cartes nàutiques, a dia d'avui, surt la zona de Posidònia com a zona de fondeig lliure.
Ah, si vol dir que en la carta nàutica ells podrien fondejar, qui poden obviar que no hi ha Posidònia, poden fondejar. Això és una altra demanda que també se va fer, des de l'administració se van dir que també se faria feina en aquest sentit per eliminar la zona de fondeig de damunt la Posidònia, però aquesta feina tampoc no s'ha fet. I nosaltres també volíem recordar que falta poc perquè acabi la concessió de boies per part del club nàutic. Nosaltres demanem que Ports recuperi aquesta concessió perquè el problema que hi ha és que el club nàutic el que ha fet ha estat créixer per tota la banda davant del Babo, tot allò d'allà és una zona de fondeig natural, quan les barques venen que tenen un problema mecànic o que fa mal temps, de forma natural els velets s'anaven a fondejar en aquesta zona davant del Babo, que és una zona que està recer, que està molt més protegida i els fons d'arena. Ara, avui en dia, l'única zona que queda en un moment donat que qualcú hagi de fer una aturada d'emergència, només han quedat la zona que justament la que coincideixen la zona de Posidònia, perquè les altres zones estan ocupades únicament per cobrar les boies. Així que nosaltres li demanem a Ports que recuperi aquesta concessió, que s'eliminin una part d'aquestes boies i que se deixi per zona lliure de fondeig per un moment donat que qualcú ho hagi de menester. Recordant que és un fons d'arena, això vol dir que és molt més segur per als navegants, i és una zona que està molt més arrecerada del mal temps, així que és molt més segur també en aquest sentit.